Aquí tenim el Futbol Club Barcelona sortint al terreny de joc. El camp no es va omplir, però hi havia una més que acceptable entrada. Feia fred, el Madrid no estava bé, però tot i així un Madrid-Barça sempre portava gent al Bernabéu. Aquí tenim el Real Madrid sortint al terreny de joc. Recordem l'alineació del Madrid: García, Remón, Morgado, Rubiñán, Pirri, Benito, Zoco, Aguilar, Velázquez, Amancio, Netzer i Macanàs. Aquesta és la formació del Futbol Club Barcelona i la novetat, ja hem comentat, de Pere Valentí Mora. I aquí tenim l'alineació del Madrid amb Zoco, el capità, que es retiraria aquella temporada, precisament a la final de Copa que el Barça jugaria després al Manzanares. El realitzador se centrava en el porter Mora. Aquí tenim l'alineació del Madrid. Hem de dir que les càmeres de Televisió Espanyola estaven instal·lades a l'altra banda on ara s'instal·len les càmeres de les televisions per les transmissions dels partits del Bernabéu. És a dir que actualment, si veiem una transmissió d'un partit de televisió des del Santiago Bernabéu, tenim les banquetes just davant. En aquest cas, les banquetes són a la mateixa banda d'on són les càmeres i la llotja presidencial és just al fons de la imatge. Acaben de veure una mostra molt primevarenca de grafisme electrònic. Què els haig de dir d'això? Per exemple, la imatge de l'àrbitre amb aquestes línies de l'àrea puntejades a través d'un sistema encara molt primari de presència gràfica sobre la pantalla. Bé, tan primari com que el partit aleshores era en blanc i negre. Aquest periodista de la gabardina és Àlex Botines. Àlex Botines, que feia les fotografies, el reportatge gràfic i periodístic per Diari de Barcelona. Aquell reportatge no sortiria el dilluns. En aquella època dilluns no sortien diaris, només es podia comprar la fulla del dilluns. I el reportatge que feia Àlex Botines, com també el Morera Falcó, es publicava dimarts. Anècdota per la història: el partit va començar uns segons abans de les 8 de la tarda. Comença el partit al Bernabéu. La pilota és per al Barcelona. Aquí tenim Reixac. El públic diuen que s'ho veu amb certa paciència i esperança. Aquest és Pirri. Davant d'ell Cruyff, la pilota encara per Pirri. Sotil, que mira d'emportar-se la pilota, ho ha fet des de terra. El capità Zoco ha tallat Asensi, la pilota per Cruyff, mirant d'obrir per Reixac. Davant d'ell Rubiñán, al lateral esquerre. Reixac a l'interior de l'àrea, aquest és Juan Carlos. I l'àrbitre, el senyor Rantia, indica falta contra el Real Madrid. Aquí tenim Gunter Netzer, l'únic estranger dels dos estrangers que tenia aquella temporada al Real Madrid, que era a l'alineació. L'altre era l'argentí Òscar Mas. Són, doncs, els primers minuts del partit. Aquí tenim Marcial i Juan Carlos al centre de la imatge. L'àrbitre navarrès Orrantia, que indica la col·locació de la barrera, i el llançament que el farà Reixac. Amb curt cap a Marcial i fora de joc de Johan Cruyff. Ha indicat l'àrbitre, el senyor Rantia. Aquí el tenen. I al seu costat el porter García Remón. ¿Qué tal, senyors? Es comencen a veure molt canviats ja o qué? Yo creo que el partido había empezado muy bien para nosotros, pero yo creo que a medida que pasen los minutos vamos a ver alguna otra cosa. Ja. Abans Marcial li ha dit a Mora, diu, tu estàs igual, eh? Está igual el tío, no sé qué hace. Atenció a aquesta jugada. Aquí tenim Amancio amb el 9 a l'esquena. Ahí ya tenemos algún problema. Nada. I Sotil, que recupera amb De la Cruz, que puja aquesta pilota. Ha estat tallada la seva pujada a l'atac amb falta. Aquí tenim Antonio De la Cruz. I la falta l'ha fet Pirri. Estem veient jugadors d'una altra època, però que, evidentment, són encara en el record de tothom. El llançament de la falta el farà Juan Carlos, perdó, De la Cruz. Pilota llarga cap a Sotil, jugant per la banda esquerra. Davant seu Morgado, ha superat Morgado, la centrada a les mans de García Remón, que fa aquesta bona passada llarga amb les mans. Estava molt nerviós en aquestes alçades de partit, Pere? Jo? Pere Valentí Mora, sí. Jo no estava gens nerviós. Era un partit que podia donar-li propici de nervis, però jo tenia molta confiança en mi mateix i el que buscava era que no demostrés nervis als companys, no? Per això era un partit que sabia la responsabilitat que tenia i jo tenia una alegria gran
de poder jugar i era una oportunitat per a mi impressionant. I la veritat que estava superconcentrat per treure'm els nervis que tindria, segurament, però dominar-me'ls perquè no donés motius d'això. I em vaig trobar molt segur durant tot el partit, podent-ho fer molt millor, però estava en condicions per a poder jugar, amb tranquil·litat i en confiança. Hem vist una jugada que ara el reglament no permet. La cessió al porter per part del defensa. I aquí tenim Cruyff, una de les seves primeres accions del partit. Sí, és que el partit va ser molt ben jugat, I què ha passat aquí? Falta que l'àrbitre no xiula. Què, Marcial, reclamem penal o no? ¿En esa cómo? Si reclamem penal. No, yo creo que no. Ha sido una entrada dura, pero creo que no. Ha sido una buena jugada en cualquier caso. La jugada era buena para haber hecho gol. Lo que pasa es que quizá yo tenía que haber rematado antes. Sí, ha sido una En ese control. muy buena jugada. Quizá tenía que haber rematado antes y me he dormido un poco y el otro ha metido con todo fuerte, pero es normal en defensa, ¿no? Aquí tenim Asensi, que entre altres coses era un gran especialista en llançaments de banda. Fet el llançament en curt tenia una per palanca Sotil. de braços molt important. La posava a l'àrea, dèiem mig Sí, córner, no? Normalment ja tenen uns equips especialistes ara actualment que ho fan, això, però l'essència era el nostre en aquest cas i la veritat que ho feia molt bé. Reixac que duia aquesta protecció a la mà dreta, eh? Que tenia una lesió d'escafoides, que havia fet en un partit amistós que jugava a Calella. Sí, incluso tuvo problemas con algunos para jugar, con algunos árbitros. Exacte. Sí, algunos Perquè no els agradava que portés aquesta espècie de cuiro aquí a la mà, però ell no volia operar perquè crec que no s'opera mai el Richard i sempre feia que toca fusta. I la veritat que es posava això, perquè vaig haver aguantat un munt d'anys amb la mà mig trencada i al final, sense operar, ha anat tirant. El xut és de la Cruz, després del llançament de la falta a càrrec de Reixac. Morgado i Rubinyan eren a la barrera, han pogut refusar, i aquí tenim el lateral de la Cruz enviant la pilota fora. El xut, la pilota li havia arribat a l'exterior de l'àrea. Veiem una altra cosa que actualment no s'acostuma a veure massa i que no és el porter qui fa el servei de porta, sinó, en aquest cas, un defensa, Zoco. Per què es feia això, Mora? Home, es feia perquè normalment els porters abans no tenien tanta tècnica i els costava fer el sac que ben fet amb el peu. I normalment hi havia els clàssics centrals o defenses laterals que eren potentíssims i tenien un sac que eren desplaçament molt llarg. I es feia per això, però fins que es va veure que en recular un defensa perdies una posició al camp i que creaves la posició de fora de lloc del contrari. D'aquesta manera, en la segona jugada ja estava el jugador ben col·locat de fora de lloc i és la segona jugada. Sobre todo eso, que la falta de técnica de muchos porteros, no de todos, pues a lo mejor tenían un saque deficiente y lo que se trataba, como siempre, es de mandarla lo más lejos posible. Veurem en el partit. Atenció, perquè ataca el Madrid, és una jugada d'atac i primera intervenció de Mora en aquesta centrada des de la banda esquerra de Macanàs. Quan agafes la primera ja vas més tranquil després, a partir d'allí. Si veus que l'has controlat bé, te dones confiança. Però la confiança que et deia abans, que d'això d'estar si estava tranquil o no, me la donava l'equip a mi. Jo al Barcelona l'estava veient des de la banqueta aquella temporada i estava dient que tots els companys estaven fent un gran futbol i es donava molta confiança, no? Aleshores era una peça més dintre de l'esquema aquell i jo estava confiat que funcionaria igual i aquell dia l'equip va jugar a la perfecció. Per això va guanyar d'aquella manera, no? A part que el Madrid no va estar, no s'ataca que tenia que estar. Hem vist Günter Netzer, l'alemany fitxat al Borussia Mönchengladbach. Torres ha sortit molt bé, eh? Molt bé, Torres era Siempre estaba bien colocado, seguríssim, concentrat. Muy seguro. Aquí tenim... Tranquilo. Era sobrio, no era espectacular, però Toni era difícil que el superessin mai. Tenia moltes artimanyes per a saber... Ha perdut Reixac, ha recuperat Morgado, la pilota per Pirri, llarga, l'àrbitre indica que hi ha posició correcta. Aquí tenim d'Amancio. Atenció a la centrada d'Amancio per baix i nova pilota a les mans. Perfecto, Valentín. Claro, eso te dije, yo os daba confianza. No podíamos perder después de verte ahí con... De quin color era el jersei que duia? A mi m'agradava sempre jugar amb jersei gris i era gris i negre, com el Dino Zoff de la selecció italiana, que jugaven amb un jersei, el que passa que amb un coll blau. Actual seleccionador italiano, ¿no? Sí, Dino Zoff era un portero que jo admirava també i m'agradava com a dit. Molt ben parada aquesta, eh? Has parado mal, esta. Com l'ha parat, Marcial? Se te ha escapado 2 centímetros esta. Venía fácil, ¿eh? Juan Carlos juga per Reixac. La pilota que l'agafa Cruyff. El Cruyff la quería siempre. Sí, i això és important també, no? Volia jugar, no? Sí.
davant d'ell. Sí, él salía mucho de su zona, que teóricamente era el delantero centro, pero él se meneaba por cualquier posición de la delantera, incluso bajaba a su defensa, permitiendo que algún mediocampista o el defensa lateral subiera. Él salía mucho de su zona. Atenció a aquesta jugada al Madrid, aquí és Zoco, al seu costat Aguilar, jugador del Racing, Però mira que el està Racing de col·locat Santander. l'equip, Pilota per Gunter Netzer. Aquest és el lateral Morgado, incorporat a l'atac. Atenció a la seva centrada, al segon pal. Molt passada, corre Macanàs. Pilota per Velázquez, la centrada Velázquez. El cop de cap és de Pirri. Pirri ha caigut a terra en aquesta jugada, topat amb Torres. Torres tiene la cabeza más dura. Tant Torres com Pirri eren d'aquests jugadors que encara que es fessin mal no feien perdre massa temps als massatgistes. Ahora el partido está bastante igualado, ¿eh? Se ve que... Típic Barça-Madrid, 0-0. Sí, está bastante igualado. No hay un dominio No, i a més, claro. l'altre jugador aquí ha sigut el Pirri. Sí, Pirri també era un jugador també molt noble i que anava tot sempre. Valiente, però... Que aquell qualificatiu de punt d'honor, que tant es deia a la premsa madrilenya, va ser inventat precisament per aquest jugador. El Pirri era el contrari, però era un jugador que admiraves per la seva noblesa també. Vostè sí que es xutava, eh? Sí, i bastant bé, eh? Déu-n'hi-do. Bé, ei, què vol que li digui? No me l'ha arreglat, no me l'ha arreglat. Fixin-se que gairebé no hi ha publicitat estàtica, al voltant del camp. Hi ha aquests anuncis de la Philips, de transistors, tocadiscos, casets, però para de comptar, insòlit, Ara aquests espais estan buscadíssims i es paguen molt bé. Tenim Velázquez, la pilota Toni Torres una altra vegada. cap a Rubinyan, aquest és el lateral, buscant jugades. Sembla que la pilota no ha acabat de sortir i serà corna favorable al Real Madrid. Parin atenció al públic. L'actitud del públic realment també ha canviat molt. Ara el públic, com podrem veure, està més preocupat en saludar la càmera que no potser en animar els seus jugadors quan són a punt de llançar un corna. El públic va ser, després ho podem comentar amb hora perquè veurem alguna jugada, bastant respectuós, no?, el que hi havia darrere la porteria. Sí, però normalment el públic a Madrid era complicat, Quan jugàvem a Barcelona, a Madrid, aguantar al darrere de la porteria els piropos que et tiraven era difícil. Fora de joc. L'han fet molt bé, no? Això feien aquell any, Sí, yo creo que uno de los éxitos de ese equipo, entre otros méritos que pudo tener, era haber implantado aquí en España el fuera de juego. Y realmente lo hicimos muy bien durante toda la temporada y sorprendimos muchísimo. Entonces nos permitía ganar muchos metros, recuperar la pelota muy adelante o que los rivales cayeran en fuera de juego, como ha sido en este caso. Yo creo que fue uno de los grandes logros de ese equipo y la presión que realizábamos, sobre todo en casa y también fuera. La presión que realizamos ya nada más sacar el portero, ya estábamos todo el mundo encima de los rivales para recuperar el balón lo más rápidamente posible. Yo creo que fueron las dos cosas más importantes tácticamente hablando. Demanava corna a Mancio. Aquí hem vist fer una jugada que seria una mena del que ara seria una bicicleta, no? Era molt habitual a Mancio. Mancio era un gran jugador, també. I la pilota, finalment, doncs, que serà servei de porta, ho farà Pere Bentimora. Aquesta ja ha anat bastant més centrada, Cruyff esperava l'errada de Benito, el seu marcador. Netzer, que s'atura davant de la presència de Torres, que imposa. Aquest és el capità Zoco. Estarem d'acord que domina el Madrid. Sí, però no està creant perill, tampoc. O sigui, estava tenint la pilota y Barcelona estaba muy bien colocado para recuperar. Yo creo que después tienen una ocasión, dentro de poco me parece que tiene una ocasión bastante... No s'equivoca, no? Bastante clara. Hem passat ja al primer quart d'hora de partit. Aquí tenim Juan Carlos jugant per Cruyff. Davant d'ell Zoco, que no és el seu marcador. El seu marcador, de fet, era Benito. Encara Cruyff. Baixant a buscar pilotes. Mira de fer aquesta combinació. Finalment la pilota... Cruyff, de totes formes, aquell any va estar sensacional, Es veu que marca la diferència amb la velocitat amb la que juga, Sí. Va ser un any extraordinari, li va sortir tot. La pilota que tocava... Pero no en la velocidad física, que también la tenía, sino en la velocidad del balón. Yo creo que los grandes equipos precisamente son grandes cuando son capaces, en la mayoría de las ocasiones, de jugar el balón más rápido que los rivales. Ha estat Velázquez que ha xutat. I aquest ha estat, de moment,
el moment més compromès. No, perquè estava quasi tocant la línia de meta, d'àrea de penalti. Si l'arriba a col·locar, més problemes, oi? Sentiu. No, lo hubiese parado igual. Bueno, gràcies. Aquí tenim Cruyff i Netzer. Abans del partit es parlava en alguns ambients periodístics del duel entre Netzer i Cruyff. Netzer, que va fer precisament una temporada abans un gran Joan Gamper amb el Borussia Mönchengladbach, que en aquella temporada entrenava Hennes Weisweiler. Finalment, Günter Netzer va ser el gran fitxatge estranger del Real Madrid. En aquest partit, però, com ja hem dit, només hi ha un estranger a les files de l'equip blanc perquè l'argentí Óscar Mas no hi era. ¿No? No se aprecia muy bien, ¿no? No. Mira, se sale el pase y se sale Sí, parece desde que no. posición buena. Aquí ho Pero tenen. esos antes pitaban mucho más que ahora también. Ahora se ha visto un poco lo que decía yo antes. Cruyff se retrasaba, permitía que De la Cruz, por ejemplo, entrara por la banda, o ahora Marcial, que ha entrado al espacio que había abandonado Cruyff. Tenemos bastante bien montado. Ha tallat De la Cruz, la pilota per Morgado. Amancio mirant de fer una de les seves jugades habituals. I atenció, perquè s'acosta... Això tenia que ser... Era el gol, això. Ahora sí. Ha estat Velázquez que ha enviat la pilota Sí. per Ramon Través. Esta es la ocasión que yo comentaba Velázquez la antes. tiraba arriba. Sí, ha sido una jugada muy rápida, centrado y sobre la marcha la ha metido por encima, afortunadamente, ¿no? Aquí Mira que vostè era un s'acosta gran sense jugador cap y técnico, problema, eh? sobre todo. No, però... La veritat és que no, tampoc. No tenia Bueno, que fer los res. tenías hipnotizados. Admetem que en aquesta jugada realment el Madrid hagués pogut fer Sí, l'1-0. yo creo Sí, que a partir de aquí me parece que las cosas ya están bastante más claras. Y ya el segundo tiempo ya no te quiero decir. Aquí tenim Cruyff, davant d'ell Benito, la centrada Charlie, per Reixac. no volia. Sí, la ha pegado un poco, las ha pegado muy bien estas, lo que pasa es que le ha botado la pelota un poco. Ha despejado Sí, bien. ha despejado bien. Sí. I al fons hem vist per uns instants la pancarta de la penya barcelonista Xavi. de Tarragona i província. Dejó el peligro. Avui dia això seria impensable que una penya de Barcelona pogués posar una pancarta en primera gairebé al lloc de la que avui ocupa la publicitat estàtica. Passat aquest ensurt, el Barcelona ara mira de passar a recuperar el domini del partit. El príncipe, ¿cómo lo has puesto? Aquí tenim Velázquez fent aquesta passada en profunditat, a l'avantatge però per Toni Torres. Perdoni, Marcial, li ha dit príncipe en el Juan Carlos? Sí, és que li diem el príncipe. Sí, luego ya me dijeron rey, pero entonces era príncipe. No, antes no había un... Sí. En efecte, l'any 74 Sí. a Espanya hi havia un cap d'estat que era general i un príncep que es preparava per ser cap d'estat. Que precisament el Sí, sí, dia del ja, partit era a Filipines, en visita oficial. El príncep Juan Carlos era a Filipines el dia que es va jugar aquest partit. Te desdoblabas bien. Bueno, Era un poco flojo ahí. Tú lo pegabas más fuerte, ¿eh? Sí, pero... Però mira, García Ramon juga amb guants, eh? Aquí la tenen. Yo después de ver a Marcial pegar a la pelota he visto a pocos jugadores como él, de verdad. Y creo que tú estarás de acuerdo. Con las dos piernas era... Vamos, tenía muchas cualidades, pero yo creo que esa siempre la he admirado. Lluita No sabía si era per aquesta derecha, pilota. zurdo, la pegaba por un lado, por otro, a 20, a 40, a 50... Què hacías tu para darla tan fuerte? Llàstima que no l'hagués tingut de representant, perquè, escolti, està fent una venda No, dels es verdad, productes no sensacional. digo ninguna mentira, no digo ninguna mentira. Y además hay muchas constancias de ello. Es amigo mío. Hombre, aparte de eso. Rifé ha enviat la pilota a corna. És el segon corna contra la porteria del Barcelona, que es llançarà per la banda esquerra de l'atac del Real Madrid. Aquí tenim a Canàs. I al fons poden veure el públic que salta. Suposo que també feia una mica de fred i era una opció, una possibilitat d'entrar una mica en calor. Aquest és Pirri fent una passada per Amancio, però Entonces se podía coger el balón con las manos, como veis. El portero hablo. Ha pitado el fuera de juego, que como ha dicho bien Juan Carlos, fue clave para nosotros esos dos temas tácticos que hicimos ese año. Sobre todo el fuera de juego que trajimos muy bien imitando al Ajax. Sí, sí.
y la presión, el pressing que metíamos ahí en medio campo. Bueno, en medio campo no, en todo el campo, ¿no? Sí, muchos partidos Empezamos arriba, por ahí, todos, pero ¿no? siempre desde arriba. És a dir, que físicament Michels els feia treballar molt. Sí, lo que pasa es que no se hacía durante todo el partido, porque es casi imposible, ¿no? Aguantar un partido presionando arriba siempre y queriendo tener ahí la pelota siempre es muy difícil. Lo hacíamos casi siempre al principio y luego si se conseguía algún gol solíamos descansar un poquito, bajar un poquito más, intentar coger el contraataque porque teníamos jugadores que podían hacerlo muy bien también. Realment no se li veu massa idees del Madrid en atac. L'àrbitre, però, atenció, ha xiulat falta, és una falta perillosa. Veiem Pirri parlant amb Netzer, al seu costat també Aguilar. Netzer era un buen lanzador de... No sé si la tirará esa porque el partido no le había visto, pero era un buen lanzador de faltas. Netzer venía de jugar en el Borussia, me parece, Mönchengladbach, eso no sé cuál era. Sí, claro, sí. Y bueno, venía de jugar, pero de sensación, era un jugadorazo terrible. Selección Ese día a lo alemana. mejor no le salió bien, pero allí en el Borussia había hecho partidos, jugaban de maravilla. Participación. Y prueba de ello que lo habíamos visto aquí en algún Estaba camper bien. de estos, ¿no? Un partit maco mai. Sí, hem volgut fer aquí una jugada assajada, però no... Morita, cómo te Sí, han ha tirado de estado flojito muy, ahí. muy rápido. L'ha dejado. ¿Eh? Ha estado muy rápido, Pedro. Asensi lluitant per aquesta pilota amb Benito. L'àrbitre ha xiulat falta d'Asensi. Res pot fer pensar en aquests moments del partit que vostès guanyaran 0-5. No, però és clàssic en un partit Barcelona-Madrid que la igualtat sigui gran i que el tanteig s'estigui produint, no? I no s'ho pensàvem ni nosaltres, que guanyaríem 0-5, el que passa que... No, es que marcar 5 goles a cualquier equipo es muy difícil. Y más fuera de casa y a un Real Madrid, ¿no? Bueno, luego históricamente ha habido resultados parecidos, similares, pero no son muy habituales. En campo como lógico. contrario no No, sempre no ha sido està. nunca. Vist que no aquí és fàcil. com Un Rivera Cruyff humà. no ha buscat l'1 contra 1. Això que em diuen ara l'1 contra 1, que aleshores no sé si es deia l'1 contra 1. L'1 contra 1 contra Benito i ha buscat Y la además centrada com contra més. Benito, No, lo de que pasa es que Benito. él centraba muy bien también. Sobre la banda izquierda con la pierna derecha centraba muy bien. Además contra Benito, que Benito hacía la raya él solo ahí. Se bastaba él solo. Era impresionante, andaba en unos momentos, era un defensa, bueno, terrible. Unas facultades enormes, ¿eh? Muy duro, muy agresivo y muy buen defensa, muy rápido. Mucho carácter. Sí, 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 y muy fuerte. És un clàssic defensa del Real Madrid. Entonces que permitían el juego más agresivo que ahora, se imponía, bueno, casi él solo aguantaba esa defensa. Sí, se caía al suelo y pegaba un bote y se levantaba rapidísimo. Cuando lo veías venir al cruce tenías que pegar un salto y engancharte un poco por ahí arriba, si no Sí, sí. te cortaba las piernas. Era de Benito, que es deia... Me recordava una frase seva al moment de sortir al camp del Barça. Sí, jo que encara vaig viure algunes etapes de Benito com a jugador, recordo molts partits abans de sortir al Camp Nou, en el túnel, que els deien als seus companys, chicos, en este campo no se puede jugar mal. Sí, sí. Realment eren jugadors amb caràcter, no? En aquella època era... Mira, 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 Aquí el lo tienes. despeje de Benito, ahí tenemos una muestra. Velázquez jugant per Netzer. Un cop més buscant la passada en profunditat per Macanàs. Abans Mora deia 25 que anys, García Remón no jugava amb guants. Sí, jo estic jugant sense guants també, però és que no tenien costum de jugar amb guants. Solament quan estava al camp mullat per la pluja, no? Però estava molt més a gust sense guants. I amb què Ara seria estrany veure un porter jugar sense guants. I amb què hi guanya un porter jugant amb guants, doncs? Home, ara hi ha uns guants, és que tot ha anat millorant, però la qualitat dels guants, sobretot ara, en aquests Claro. moments, sempre... Antes, Eran unos guantes normalitos, a veces de esos de lana, Exacto. y eran normalitos, y ahora los guantes esos llevan ventosas que cogen el balón. Però ventoses no, però... Ahora en la toca se te queda ahí pegado. Sí, són molt diferents, molt diferents. Amb això han millorat els porters, L'àrbitre però aquí... en vez d'anar a aprofitar que tenen millors guants i que tenen les ventoses que diu el Marcial, ara actualment els porters rehusen més que no pas bloquen. I no aprofiten l'avantatge aquest dels guants, que estan bons. I això, doncs... Aquí Torres no s'ha atrevit a deixar passar la pilota per Mora.
Però Això se de n'ha poder sortit l'agafar força també bé. els porters tenien avantatge, Aquesta pilota ara normalment tenen creat problemes perquè havies de controlar amb el peu. I ha sigut més complicat. Però nosaltres des del darrere ja no la tirava a dalt, sinó l'ha jugat amb el Marcial, ha vingut a buscar la pilota, toma, Rubio, juega-la. Tu que sabes. I jo a mi la donava els que Aquí tenim sabien. Reixac, que ha superat. Había Tú alguno eres que uno aunque de se la ellos. pidiera 4 veces nos la daba. Claro. Pues esto me lo decía Beisbeller, Tal como lo ves. La passada de Sensi per Cruyff. No sembla que Cruyff estigués en fora de joc. L'àrbitre... Sensi iba sin patillas, Pelo no le quedaba mucho ya, pero patillas... Sensi era un dels més joves de l'equip, Sí, aleshores. sí. No? Vostès estaven gairebé tots sobre els 27, 28 anys. Yo tenía 29, yo había cumplido... No, atenció. Yo había He cumplido, parlat de vostè. Sí. había cumplido 29 años el día 14 de febrero, el día de San Valentín. Los más jóvenes éramos Asensi y yo. No, Asensi y yo era en este equipo. Y Asensi y yo de la Cruz era un año más. El més jove de tots era Jordi Cruyff, que feia molt pocs dies que havia nascut. Ah, sí. Cruyff acabava de ser pare del seu tercer fill i era el primer noi. No cal dir que després es convertiria en futbolista professional. El primer noi únic. No l'he tingut tu, de noi. Són nenes. Tenim I aquest any va néixer el meu fill, també. Però vostè no li va posar Jordi. No, li vaig posar Pere Valentí, igual que jo. En aquella època, a més, el fet que el En fill aquella de Cruyff es època, digués Jordi després, molts van posar Johan als seus fills. va tenir moltíssima transcendència. Johan? Hi havia molts... Van néixer alguns Johans a Catalunya, sí, no? Sotil també era un gran jugador, Vist aquesta combinació amb De la Cruz, vist com Morgado s'ha posat les mans al darrere. Se quedó, ¿no? Per a no produir penalti ni res, Sí, el que passa era fora de l'àrea, no? Cosa que avui dia els jugadors no fan massa, això, no? Cruyff mira de superar Netzer. És que el partit aquí no hi havia superioritat de cap equip encara, Més aviat estava molt igualat, això. Es trencarà aviat. Es trencarà aviat, aquesta igualtat. Però veus qui jugava a la pilota? Veus? Passada Rubio? llarga, A quién la daban allà a medio campo? passada llarga de Marcial per Reixac. És per de banda favorable al Futbol Club Barcelona. I Asensi, que és l'encarregat. No, però no han passat tants anys, Nos han pasado muchos, Jo crec pero- que encara jugaríem tots, si estéssim una altra vegada, al futbol actual. Podrien jugar perfectament, ¿No lo crees tú? Hombre, claro. Que tendrías ningún problema para jugar ahora. El futbolista de ahora. Y sería bueno, ¿no? Se adaptaría. Poder adaptarse ahora a esos tiempos igualmente, de claro. reciclaje, eso dice, no pasa el tiempo, Rubio, Sí, por con los muchos, contratos que han hecho ahora. por muchos motivos. Y porque seríamos mucho más jóvenes también, ¿no? Déu-n'hi-do la puntada que Morgado li ha donat a Cruyff. Fins a aquell moment el partit era bastant net. Vist per Feia ara, molt de fred a Madrid, també. Cruyff s'ha El emportat partit que anava de 0-0. la primera puntada forta. Passada llarga per Reixac, que evita que la pilota surti per la línia de fons i almenys treu aquest fora de banda favorable al Madrid. Aquí tenim el capità Zoco. Velázquez li demana l'esfèrica. Velázquez, protagonista d'aquella famosa jugada al Camp Nou del penal de Groseta. De la Cruz amb molta picardia provoca aquest fora de banda. Estoy molestando ahí a lo mejor. No, no, sí. Això sí que encara es pot fer avui. La Sí, verdad però es que es pot fer si no l'agafes amb la mà. ahora ha entrado el partido en una 30 minutos, en ¿no? un estado así de un poquito de aburrimiento, ¿no? No s'amunyi que de seguida hi posaran remei. No hay jugadas. Observi. Aquí tenim Reixac. Esto lo hacía perfecto el Se'n recorte. recorda d'això, Marcial? Marcial, davant d'ell Netzer per terra. Zoco superat i gol. És el primer gol del partit, gol marcat per Asensi. Menos mal, ya empezamos ahora a estar más animados. Després de la jugada que veiem repetida de Marcial. Bien Está entrado. muy bien, un gol. Buena Perfecto, jugada en banda, Asensi tenía muy bien centro al primer entrando. palo y un remate de cercano. Era el minut 31. Por debajo de las piernas. Sí, para que dé más rabia. Sí, sí. Fa ràbia, sota les cames? Sí, sí, molt. Per això deien que tenies que jugar en sotana, perquè no fessin això. Minut 31 de la primera part, el Barça que marca el primer gol.
Aquí la gent encara se sent, Sí. No està aquell silenci que diu el Reixac, devia ser la segona part. Encara estaven crispadillos, però estaven. I de tant en tant se sentia algun crit de Barça-Barça. Suposo que era d'alguns dels... De la penya Tarragona. De la penya Tarragona que hem vist. Ara els veurem, aquí a l'esquerra, si la pilota hagués arribat una mica és la línia de fons, eren allà seguts. Juan Carlos, ¿qué has hecho aquí? Falta de Nada, Juan para que Carlos. supiera que estaba ahí al lado. Está bien. El Madrid mirant de pujar ràpid la pilota. Ara aquí ja defensàvem alguna cosa, ja, Ja teníem 2 punts, No ha pogut continuar aquesta jugada Marcial. Que té Balón Macanàs. dividido. Recupera Cruyff. Fíjate la gacela aquí. Reixac. Mira. Cruyff que ha estat a punt de rebre una empenta per part del Zoco. Encara Reixac es prepara el xut. Bona. I Déu-n'hi-do, García Ramon enviant la pilota a corna. Balón És que iba recolocado. no va ser culpa de García Ramon. El balón iba bueno. Aquí tenim la repetició, com es prepara molt bé el Corte y xut. buen chut. Bien sacada, I la pilota a corna. És el primer corna que llançarà el Barcelona. Tenim Hugo Cholo Sotil. Està mal col·locada la pilota, Sí, Està avançada. Sergi Albert diria que no tindria que tirar enrere, això, no? sí, però després veurem un corna on sí l'àrbitre fa endarrerir uns centímetres Has la vist pilota. quin munt de Reixac. passes al porter. Ara es podia passejar per aquí endavant, Netzer. S'anticipa De la Cruz. Sotil veient l'entrada d'Asensi, el xut d'Asensi i un altre corna. Si la pone, ¿Quién sí. estaba, el flaco o quién era? ¿Eras Sí, tú? sí, estava flaco. El flaco, ¿no? Si la Alguien pasa, entraba. chutaba gol, entraba solo por medio. Sí que lo iba a poner, ¿verdad? No, era clara además. El No gesto la he que ha visto, hecho no la he parece que visto. le iba a poner al Sí, otro lado. Yo pensé que Ya iba a mandar será- chut y ponerlo. Ara Sin serà embargo, Reixac a qui veces llançarà el se meten corna. esos goles, Sí, si la sí. coge a lo mejor Sí, sí. bien. Pero es que no la peinaba Mal bien. posada, també. Ja veurem com ara Reixac sí que ha de posar la pilota on correspon. Aquí. Com van de tapats aquí, no? 0 graus. 0 graus abans de saber el resultat. La centrada d'Asensi, Estaba bien encara puesto però la el pilota tema. per Cruyff. És les mans al darrere, el Benito també s'ha posat. Uy, Benito, mira, Benito, esa era. És una entrada ja de quan estem 0-1, estem perdent ja, Sí, sí, sí. sí, Pero no, esa era el típica de Sí, Benito, pero Benito la guadaña. puede hacer con 0-0 también, o ganando 1-0. Es igual. Potser a alguns telespectadors els sobtarà haver vist que el Barça marca el primer gol a l'esquerra de les imatges perquè recorden el que normalment hem vist durant aquests 25 anys del 0-5, que és el resum de Nodo. Les càmeres de Nodo estaven posades a l'altra banda. Per això, els gols avui els veuran als cantons contraris, on normalment els veiem en la filmació del noticiari documental, el Nodo. Netzer demana la pilota. Aquí tenim el jugador alemany. Davant d'ell Sotil. Buscant l'entrada de Mancio. Ha protegit De la Cruz. I sense pressa Perdia molt de temps, els porters, llavors. Se podía coger otra vez. veiem com aquí serveix de sobrevot. Sí, quasi sempre, Tenia el costum jo de sacar bote pronto, que es deia. És que el camp estava perfecte, també, el camp de Madrid. Reixac i Zoco, l'àrbitre xiula falta favorable al Madrid. Tenim el capità Zoco, que té Rubinyan, pressionat per Cruyff. Aquí tenim Macanàs, aquest és Netzer, aquest és Velázquez. Zoco mirava la posició avançada de Netzer. Encara se'n pot emportar la pilota a Zoco. Aquí ara no l'haurien pitat, ara, si era entrat, perquè ell no surt de fora de joc, La jugada l'era pogut acabar. I aquí tenim l'àrbitre, el senyor Rantia, un dels dos àrbitres que han expulsat Cruyff com a futbolista a la Lliga Espanyola. El senyor Rantia l'expulsaria la temporada El següent dia al camp del de Màlaga. Era aquest àrbit, no? Era el senyor Rantia, aquest Va mateix. tindre que plegar després. Y luego le echaron en Bilbao, ¿no fue en Bilbao?
Bilbao No, tuvo no, un no, Bilbao- marcado fue al con revés, Villar. fue al revés. El va agredir l'actual president de la Federació Sí, Espanyola de fue al Futbol, revés, fue al Ángel María revés. El Villar. van fer al fora, revés. però per una altra raó. Sí, sí, al revés. Allò Per cau. va rebre una Directament per cau. Él provocó, sí. I aquell dia del Màlaga, l'àrbitre aquest es va tragar un gol d'Esteban con la mano, que va ser molt. Era Melero. Sí, estem Era parlant Melero, de exactament, era Melero, Sí, no era l'anterior. l'expulsió d'Orrantia va ser al camp de la Rosaleda. A casa no el van expulsar aquell Els dia. Passa el van expulsar... Sí, El dia de Màlaga, sí, el però és que Melero va va haver dues expulsar. expulsions amb el Màlaga. Una a Orrantia, a la Rosaleda, i una a Melero al Camp Nou. Així descarat, amb la mà, se'l van portar i va donar el gol. Madrid no troba la manera de reaccionar, de buscar el gol de l'empat. No, no lo tenía fácil porque nosotros, tácticamente apoyados en el fuera de juego y el pressing en medio campo sobre todo, no lo tenían fácil. Y luego con el 1-0, pues nosotros habíamos cogido ya un poquito más de, Pero mira aquí, de mira aire. Marcial con qué elegancia, había más espacio, más confianza para jugar la pelota y realmente el Madrid yo creo que se iba apagando por minutos. L'àrbitre talla molt el joc, Vist ara aquí com, per exemple, no ha xiulat aquesta falta quan el Barça tenia Solito. perfectament la pilota controlada amb opcions d'atac. Serà Reixac qui farà el llançament d'aquesta falta. Fora de joc de Sensi. Això té que repetir, no? Sí, Ah, no, no val, la pilota no està parada. no està, però... Es igual, nos lo habían regalado también, o sea que... El Madrid molt embolicat. No han sabut treure aquesta pilota, per exemple. De la Cruz buscant el segon Bé. pal. Bueno, I atenció a aquest cop de cap de Juan Carlos perquè que ve d'una acció bona del porter, Lo mío era meterla, yo ya tenía la idea de que le iba a meter por arriba y al final lo conseguí. Sí, sí. Va estar ràpid, Imprecís, val a dir-ho, La tiró un però poco, ràpid. También la que tiró era un muy poco lejos, forzado, ¿no? era Es muy muy forzado. difícil también rematar ese Sí, balón. pero no claro. sobre todo porque no la esperas. No, sobre todo no la esperas. no te vino bien, No la esperas. I la Cruz també és rapidíssim, com a marcador. Oh, Mira, y mira quién que organiza. Muy Al equipo, resistente, entraba por la banda con gran facilidad. atenció, Sotil, amb molt espai per Mira jugar la això. pilota. Sí, sí, això és difícil. I el 0-2. Impressionant. Era el minut 39 És que, de la primera part. Si algú es pregunta com jugava Cruyff, així. Sí, sí, és que el Flaco estava impressionant aquell any. Muy fuerte. Era muy rápido de reacción, era un cambio de ritmo impresionante y muy Fíjense, rápido, en movimientos así cortos. 3... I a més, I ara, miri, aprofita rebot. sota les cames, Creo que no es Eso va ha posar sido la sotana. casualidad. Lo bueno es la ha sido jugada y el casualidad. gol, ¿no? Porque la verdad es que ha entrado por donde menos se pensaba. Me refiero que le Pero ha la dado ya jugada, forzado. la jugada ha sido muy buena, muy buena. La Le ha jugada dado individual, forzado y a perfecta. meterlo por medio de las piernas Ahora en sí que esa ya estaba, postura comenzaba a es tocar. casualidad. Ha hecho un control orientado, dos recortes y bueno, y ha chutado muy bien. Allò que en diem un jugador que marca les diferències. Por supuesto, Sí, en sí. aquel año sobre todo fue desde luego decisivo, ¿no? Todo el equipo andaba bien, pero lógicamente él era el hombre que, bueno, desequilibraba de alguna manera en el 1 contra 1 cuando salía de su Ese es el tema de zona. la presión. ¿Has visto cómo salía todo el equipo? Te habías quedado, Rubio? ¿Me había quedado yo? ¿Ves? Esto es bronca para mí. El Mitchell ya te... Bronca para mí de Sí, mí. te habría dicho ya algo, ¿no? En el banquillo. L'àrbitre ha tallat aquesta jugada. Menos mal que lo decía en holandés y no le entendía mucho. Se l'havien portat a Velázquez. L'àrbitre havia xiulat però falta favorable al Barcelona. Aquesta, recordem-ho, era la jornada 22. Quedaven, per tant, 12 per acabar el campionat de Lliga. El Barça jugava aquell partit, començava aquell partit amb 5 punts d'avantatge només amb l'Atlètic de Madrid, però és que l'Atlètic de Madrid ja havia jugat per la tarda al camp de Balaidos i havia guanyat 1-3. Aquest resultat, ja a punt d'acabar el primer temps, feia que el Barça recuperés els 7 punts d'avantatge, un avantatge molt important. Recordem que estem parlant Dos punts. D'una època on les victòries comptaven eren 2 punts. Un avantatge molt important sobre l'Atlètic de Madrid. El segon classificat, equip que acabaria la Lliga també en segon lloc. El Madrid acabaria a 16 punts del Barça, empatat amb l'Espanyol, el 8è de la Lliga. Aquí Marcial deu haver pensat que ja anàvem 0-2 Era la bicicleta que i que tampoc... No, que ese no ha sido Marcial, que ha sido Reixac. Ah, perdó, Reixac. Sí, sí, sí. Aquí tenim Aguilar, davant d'ell de la Cruz. Netzer que lluita per aquesta pilota, encara Qué fuerte esto una es, embolicada. ¿no? Ha caído ese Amancio,
Macanàs. Salimos por todos los lados, no rematamos a nadie. No, és que després de l'ocasió de Velázquez, què més ha fet el Madrid, Sí, no? Reixac cobrint cap a Cruyff. Atenció, Cruyff lluitant amb Rubinyan. Arribarà Rubinyan a enviar la pilota fora just als seguidors, que hem comentat ja un parell d'ocasions, de la penya barcelonista de Tarragona i província. Aquí els tenen, al fons de la imatge. Som ja als últims moments de la primera part del partit. El lateral Rubinyan. Moltes imprecisions, com podem veure ja en el Madrid. La Príncipe. A la olla. L'àrbitre... L'entrada aquí ha hagut, no?, de l'Aguilar. He pitat al contrari, no? En aquestes faltes, però, fins ara hem pogut veure que Sí, falta d'ell, no? Sí. aquestes jugades, això que en diuen ara pilota partida, no? Pilota dividida. Buen balón. L'àrbitre sempre xiulava falta contra el Eso se Barcelona. llama en el argot Falta. balón hospital. Balón hospital. A més a més, els dos sets ha sigut, eh? De l'equip. Ah, no, que ha sigut en Rubí, que estava. Aquí tenim a Reixac. Ahí el equipo está jugando con mucha más soltura y con mucha más tranquilidad, ya, lógicamente apoyando el resultado. De la Se Cruz. ve, se nota ya. A Juan Carlos. I atenció, perquè aquí arriba el que ha estat el 0-3. Cop de cap de Marcial. El gol que habías metido y lo ha anulado, ¿no? Sí, tampoco es No lo sé, para yo anular. no sé si es fuera de juego, ¿no? La repetició d'aquesta Yo realització creo que no... mientras entres de Claro, atrás, estoy ¿no? entrando desde atrás y además el balón sí está casi a la Però altura del res no sembla indicar que vostè fos en fora de joc quan la pilota surt del seu company. balón. Siempre he pensado que era gol legal ese. De fet, en la temporada d'aquest any 100, el mes de febrer, quan varen dedicar el programa del 05, al qual vostès van ser convidats, varen tenir ocasió de veure un resum filmat en Super 8, en color, que ens ofereix un angle millor de visió, i es veia clarament que Marcial marcava un gol correcte, que entrava, com diu, des de darrere, i que, per tant, en aquests moments el marcador hagués hagut d'estar 0-3 i, per tant, potser seria un 0-6 històric, el que hauríem vist. Era una jugada que passava a 2 minuts de... Velázquez també podia haver marcat. O no. Sí, no, Marco. Sí, ese de A verdad. cap i a la fi, Marcial va marcar i Velázquez no va marcar. Això sí que clar. Com dèiem, era una jugada que passava a 2 minuts de l'acabament de la primera part. Netzer jugant llarg cap a Pirri, però un jugador amb molta mobilitat al camp, que No, s'incorporava el Madrid força estaba a sin l'atac. ideas, Estaba ya pensando en el resultado, cuesta arriba. Ha sortit un bunyol, això, eh? Ah, pero Ahí la tienes otra vez. era fuera de juego. Que se gana de pronto sol passar això, eh? Quina impressió tenien en aquests moments? Veien el Madrid capaç d'empatar-los al partit a la segona part? Jo no havia pensat mai en això. Sí. Un jugador és que no pensa mai no sé, o si no estàs en un equip molt petit, potser veus un rival que li has agafat avantatge, però en aquest cas que les forces estan molt igualades i que els dos equips tenen jugadors de molta categoria i tu li estàs guanyant per 0-2, no penses que et poden superar. Mai, al revés, doncs pensaves que aniries mantinguent el resultat. Jo en 0-1 pensava que guanyaríem i potser no marcaríem més, però doncs ja estaves confiat, no? I vostès? A la meva impressió. Juan Carlos, No, lo que pasa Marcial. es que yo estoy de acuerdo con él. Ya te he comentado antes no sé, las ganas. D'acord, però som al Bernabéu, vostès estan jugant fora de casa i queda tota una segona part, no? Exacto, la confianza que tenemos nosotros mismos, pero claro, en el fútbol y teniendo el rival que teníamos enfrente, pues hasta que no se acaba el partido, y lo hemos visto en fechas recientes, las vueltas que puede dar un partido. Eran 0-2, pero todavía quedaba mucho tiempo. Entonces, en buena lógica, pensando lo que teníamos enfrente, pues todavía había que estar hasta cierto punto preocupados. Pero bueno, a medida que fue transcurriendo el partido luego, fue más fácil de lo que pensábamos. Eso que dice, que contra un Real Madrid no hay nunca nada ganado cuando vas ganando 2-0 en una media. Eso. Aquí tenim Johan Eso Cruyff no podemos dudar. fent els exercicis d'escalfament que també podríem comentar com es feien en aquella època i com es fan ara. Aquí tenim Günther Netzer i
El canvi coordina l'entrenador del Madrid, que és Luis Molovny. Aquí tenim Santillana, un jugador fitxat del Racing de Santander, que substitueix un altre jugador també fitxat del Racing de Santander. Y a propósito quería comentar que Santillana, por si los aficionados del Barça no lo saben, o otros que vean el partido, estuvo probando con el Barça. Yo concretamente jugué, el primer año me parece que estuve en el Barça, jugó un partido conmigo con el Barça, con la camiseta del Barça, en el campo del Badalona. És paisà seu, Juan Carlos, Sí, es de un pueblo de al lado de Santander, pero bueno, se llama Barreda, de Santillana concretamente, al lado de Torrelavega, jugó el Barreda y luego fue al Racing de Santander. Estuvo muy poquito tiempo y yo creo que en ese lapsus, antes de llegar al Racing, posiblemente fue cuando él estuvo aquí probando y bueno, desafortunadamente no se quedó. Carlos Alonso Santillana, un dels millors rematadors de cap que hi ha hagut recentment al futbol era un espanyol. jugador que dio un muy gran buen rendimiento jugador, ahí en sí, el pero Madrid, en la Fue selección. un muy buen jugador, sobre todo de cabeza, era un fuera de serie. Però no en aquell partit. És a dir, en el partit que estem veient ara. Santillana doncs, entra per Aguilar i això fa que el Madrid modifiqui una mica el seu plantejament d'atac. Amancio torna a la banda dreta, dic que torna perquè és habitualment on jugava, i Santillana es situa com a davanter centre. Aquí tenim precisament Amancio. La seva passada en profunditat cap a precisament Santillana. I finalment la pilota que surt fora per la línia de fons serà servei de porta. A la banqueta del Barça per una possible substitució amb Sadurní lesionat. Hi havia Tomé, Juanito i Laredo. Què va comentar Michels a la mitja part, l'entrenador del Barça? Jo la veritat que en aquells moments... No nos acordamos. Después de tanto tiempo, la verdad es que es difícil No, però acordarse. el que sí és cert és que vam comentar que no tenien que entrar en confiança i que no es podien fiar i que intentar jugar al mateix ritme que estaven jugant perquè el Madrid no et sorprengués a la segona part, no? Que el Madrid sortiria amb ganes de voler donar la volta al marcador i hi havia que parar. I això és el que es va fer. El que passa és que el Madrid ja no tenia suficients arguments per aconseguir-ho. Hem vist com Macanàs es disculpa Juan Carlos per aquesta puntada. És falta contra el Madrid i la veritat és que no sembla que hi hagi massa pressa en continuar el joc Hasta l'àrbitre estava desanimat, me penso. perquè la pilota havia anat ben lluny i lo normal ara fora que l'equip propietari, el que està perdent, que agafés una altra pilota i la posés en aquell lloc i el partit continués. Aquest és Toni Torres. Morgado, Sotí l'ha posat de cama i l'envia fora del terreny de joc. On, com podem veure, no hi ha publicitat estàtica i sí un gris, policia molt solitari, més que vigilant el públic observant el partit. Cruyff, que no ha pogut controlar inicialment, intenta emportar-se la pilota. Yo pienso que ahí al Madrid le cabía la duda de si lanzarse a un ataque pues furibundo para poder remontar el resultado o de alguna manera pues vamos a ver qué pasa estos primeros minutos y vista la facilidad con que habíamos llegado en algunas ocasiones y habíamos hecho 2 goles, pues dice, cuidado que nos pueden meter 5, cosa que luego sucedió. Pero yo creo que tenían esa duda en esos... Pienso yo que ellos tenían esa duda en esos momentos. Sí, el llançament d'aquest corner. Rápido se andaba ahí, pero... L'ha salvat. Però jo pensava que havia donat córner, no? Creo que lo has metido un poquito. Ha sido como un Porque- cohete. No sé què, el de Cruz no va ser. No La sé, tiro de atrás. ha despejado mal. Sí. Mora ha pogut salvar això, que no sabem si era una cessió al porter o Sí, però com que llavors se podia cedir la pilota, un misto. un misto va ser. Però està segur que va ser un misto. Ahí estábamos controlando bastante ya, ¿eh? Sí, la gent està pitant perquè pensa que perdíem temps. Controla aquí Charlie, que tampoc ara ja... Quimet Rifé. Mira escapar-se per la banda dreta. Recordem que Rifé va ser un extrem dret. Sí, tenía una Reconvertit després en lateral. No? una gran velocidad. Era de los jugadores Muy más rápido, rápidos muy rápido. del que yo he conocido, rapidísimo. Sí. Juan Carlos aquí. Me tiro por el suelo ahí a rebañar. Aquest és Macanàs. Que no, Santillana veu, mira de desmarcar-se per la banda esquerra. L'àrbitre deixa que continuï el joc. Pero fuera Santillana no havia sentit el xiulet de l'àrbitre.
i no és perquè el També públic va fer cridés dos, massa. Potser també els xiulets d'abans eren menys sonors que els xiulets Mira d'ara. aquí, que no Perquè hem l'havies vist un parell visto. d'ocasions que els jugadors han continuat la jugada i ho veurem també. Sembla com si no sentin bé el xiulet de l'àrbitre. Això a vegades era una treta, saps? Els jugadors feien el sort, perquè així perdia temps. Sí, I però ara, almenys no se privava de que l'amonestessin o que li sí, diguessin... ara fer-se el sort està bastant penat. Ara ja potser, sí, ara ja no s'ho creuen que sigui sort, ja. Aquí tenim Rubinyan i Reixac. La veritat és que els dos laterals del Madrid, Rubinyan i Morgado, no van tenir un dia massa afortunat. La passada de Reixac era per Sotil. I el Madrid, almenys no sembla que amb una pressa no massa clara, no? Vull dir, no sembla que tinguin aquella ànsia de buscar com sigui el gol que escurci l'avantatge en el marcador. Pilota de Pirri era per Santillana, aquí L'ajudava ja Costas. col·locat de davanter centre. I Reixac baixant a buscar la pilota. No, ese es Cruyff. Cruyff, perdó. Aquest canvi de joc per Reixac. Davant d'ell Pirri. Ha pogut posar la cama Pirri i és corna. Eso era yo. Doncs és el que semblava que fos corna, no? Es queixa Marcial, però no... Para que la gente tenga una idea, entonces jugábamos normalmente con 4 defensas, 3 en medio campo y 3 delanteros, que como se ve aquí, sobre todo los delanteros, eran hombres con mucha movilidad. El que quizás mantenía un poquito más la posición era Charlie por la derecha, pero tanto Sotil como Cruyff, incluso Marcial, jugando ese medio campo, se incorporaban muchísimo en ataque, inclusive nosotros, porque yo en esa temporada jugando de medio defensivo también hice algunos goles y Asensi hizo muchísimos también, era un hombre con mucha llegada, con un grandísimo disparo y sobre todo de cabeza iba muy bien y una capacidad de trabajo enorme. Era un equipo que en las posiciones, digamos, de principio estaban asimiladas, pero luego durante el juego había muchos cambios, no sé si estás de acuerdo. Claro, los nuevos que lo hayan visto... Bueno, me parece que ahí l'ha dado un poco mal, ¿no? Sí. Estava provando. Estava provant, Sí o no? Estava provando. Estava provant perquè un dels gols del Barça arribarà d'una manera relativament semblant, sí. Ha tallat Marcial. S'estan imposant al mig del camp, ara fa estona que no... Sí. Que no hi ha més que dos colors, no? Juan Carlos, la pilota per Reixac. Eso que Atenció, ha ha vist dicho forat Juan Reixac. Carlos es que veníamos de hacer un fútbol estático en los años anteriores, ¿no? A lo mejor, y había evolucionado el fútbol, pues el intercambio de posiciones. No cabe duda de que jugar estático facilitaba mucho la marca y la labor de los defensas. Una nova pilota que recupera el Barcelona. Fíjate que quina pilota Que bé li ha posat Sotil, I com ha rematat La ha querido Xavi. dar de rosca, fuerte de rosca y se le ha ido un poco alto. Buenísima Sí, esa, sí, él la ha pegado muy bien así. La ha querido dar de rosca y se la ha ido arriba. Da una posición muy buena para él porque tenía un disparo. Aquest és el moment potser del partit, la fase del partit de més domini barcelonista, almenys el Madrid, com podem veure, no acaba de lligar cap jugada I jo tuve una altra jugada aquí a Tiki. i Cruyff aquí Allò mira arriba. de fer-ho bonic. Ha superat Ahora ya casi todas las acciones de ataque son casi por parte nuestra. En el segundo tiempo no recuerdo alguna ocasión así que nos pusieran en peligro. Bueno, hay un gol anulado. Que Sí, ellos, bueno, sí. casi. pilota llarga de Zoco. Sotil, Cruyff. Benito. Donant la pilota però a Asensi. Atenció a aquesta jugada. Supera Benito i el Recorte. 0-3. Y disparo. Sí, un error en defensa de ellos que la ha cogido Asensi muy bien. Ha ido a su pierna buena y ha cruzado. Y está Benito delante, Y ha cruzado, pero se lo ha hecho muy bien. Benito Benito se tira a es lo llença a loco. la cama. Benito es el que le ha dado el Però balón. un pèl tard li dona temps suficient a Asensi per creuar perfectament la pilota. Fora de l'abast de García Ramon és el 0-3 i tot just s'havien jugat 7 minuts de la segona part. 0-3. Bé, això ja és clarament una golejada. Sí, era un resultado importante. Recorden quina prima van tenir per guanyar aquí?
Sí, ho estàvem comentant i no se'n recordàvem massa, però jo penso que rondaria les 100.000 pessetes perquè podien ser 50 de guanyar fora i era doble perquè jugàvem a Camp del Madrid. Segons la premsa del dia, una mica menys. Potser una miqueta menys. Però per allí aniria. En cualquier caso, mucho menos de lo que pagan ahora. Jo t'ho podria dir perquè ho tinc apuntat, però... Com que ho té apuntat? Tiene la primera prima que ganó de juveniles, la tiene también apuntada. Unes 100.000 pessetes com a molt de prima per guanyar el Madrid 0-5. Però perquè era prima doble, eh? Sí. Que això es feia en alguns partits, no? Contra alguns rivals hi havia prima doble. Dos o tres primes dobles concedides. Que era el Madrid, l'Espanyol, potser? Me parece que el club escogía unos equipos y los jugadores escogían otra serie de partidos también. Entonces se equilibraban, digamos, la dificultad de unos con la teórica facilidad de otros, que no cae nada fácil. Claro. Ja, perquè, perdonin, posats a parlar ja directament de diners, quines fitxes durien tenir vostès en aquella època? Pues alrededor de 2-3 millones de pesetas o menos. O menos muchos. O menos, O menos. diu Juan Carlos. Sí. Sí, ya hablamos de... O més, si estem parlant de Cruyff, Sotil, ¿no? Hablamos de jugadores de Madrid, Barcelona... No lo sabe exactamente, cada uno cobraba lo suyo en su contrato, pero más o menos las cosas se movían por ahí. Clar que aleshores un pis a travessera de les Corts que podria valdre, allà a prop del camp? 2 milions. O 2 1.800.000 o 1,5 milions. Està clar que els preus anaven a acord també amb el que anava la vida també, no? Però ara s'ha disparat això i és veritat que els contractes han canviat molt. Bé, aleshores ser milionari, en el sentit de 1 o 2 milions de pessetes, sí, però, era molt important. I pensa que Estábamos bien pagados. l'avantatge la podia tindre el Marcial, que venia de fora, amb un traspàs, però que érem de casa com jo, començàvem des de baix, en quantitats petites, anant pujant, que bueno, per arribar... Yo cambiaba todo el dinero ese ahora y quedarme con 20 años otra vez. Claro, dábamos todo el dinero y... Pero a lo mejor no serías futbolista. Del 05. Da igual, pero 20 años. No importa. No estaría mal. Vist aquesta jugada de Cruyff, un estil típicament que ha definit sempre el jugador holandès, amb aquesta passada cap a Marcial. El Madrid encara ho intentava, eh? No I atenció, perquè aquesta és potser la millor jugada del Madrid. Però mira qui defensava. Ha de baixar Ha baixat Cruyff a defensar, eh? Això en deien futbol total, Sí, no? exacto, jugábamos. Era un acordeón, subíamos todos, bajábamos todos. Era muy importante para mantener las líneas juntas y poder realizar la presión. Lógicamente, si pasaba uno, siempre había otro cerca. Está imponiendo mucho ese fútbol actualmente, ¿no? Con la reducción o la chique de espacios que se dice, ¿no? Sí, pero no, y aparte, Cruyff era la comunicación de Michels en el campo, porque Cruyff y Michels se llevaban fenomenal y él transmitía dentro del campo lo que quería el entrenador, y aparte que él se movía por todo el campo siempre, organizando. Y es lo que le ha gustado siempre. Ten en cuenta que venían del Haya los dos, donde habían estado juntos, y era un equipo pues que en cierta manera se asemejaba al juego nuestro. No se asemejaba, era un poquito calcado, con diferentes jugadores, però, digamos, la idea era la misma. Hem vist en algun moment com Cruyff parla amb vostès. Dominava força, veus aquí una jugada d'atac de Barcelona, ara, aquest xut. Dominava suficient l'idioma perquè es pogués... Bueno, a dins del camp ens entenem ràpid tots, ni que es parlem en rus. Sí, això ho han dit tota la vida els futbolistes, però se'ns fa molt difícil d'entendre. Dominava lo suficient per a poder organitzar, i el Cruyff el que li agradava era això. Aquesta jugada última que has vist ha arribat amb una jugada crítica de defensa i ha posat el peu ell per entregar-me'l a mi, no? Aleshores demostra que ell estava vivint el partit. No era el clàssic que es quedava allà dalt de referència esperant. De todas maneras, él tampoco ha hablado bien del todo. No ha aprendido lo suficiente, yo creo. Se defiende, pero yo creo que podría haber mejorado con el tiempo que lleva aquí. Yo creo que no ha querido aprender. A lo mejor. No sé, per això le he ido mejor. Diuen alguns compatriotes seus que l'holandès també el parla d'aquesta manera tan divertida. Clar, pot ser. L'àrbitre torna a tallar el joc. És falta favorable al Futbol Club Barcelona. I Asensi no s'ho pensa dues vegades i... Ahora ya estaba el partido mort, cerca el partido. 7 defendiendo, más tú 8, estábamos ahí. Era realmente complicado el pasar por ahí. Y no porque jugáramos a la defensiva, ni mucho menos, sino porque había capacidad de desdoblamiento de la gente. Ara, aquí sí que es nota el silenci, Aquí ja va baixant, sí. Aquí ja està molt... Un silenci, val a dir-ho, que cap al final del partit, quan hi ha encara més gols del Barça, es comença a tornar a la zona pròxima a la llotja en xiulets. La gent del voltant de la llotja es va girar cap a l'aleshores president del Madrid, Santiago Bernabéu, l'històric president blanc que dona nom a l'estadi,
perquè allò era molt fort, naturalment. Pensin que la premsa l'endemà, exagerant, com passa tantes vegades en l'èpica narrativa dels diaris d'esports, parlava de asistimos al entierro de un equipo histórico, hemos visto como emerge potente un nuevo as del futbol mundial, el Futbol Club Barcelona. Vull dir que realment tenia rivets de... En fi, de final d'una època i de començament d'una altra. Després les coses van anar d'una altra forma, no? Déu-n'hi-do l'entrada que s'ha duat Tela, Cruyff després de la jugada que ha fet Marcial. I atenció a aquesta jugada. Marcial. Sí, aquesta jugada és molt curiosa perquè el Barcelona està reclamant tornar a servir la falta, Cruyff la torna a posar, i a sobre que l'àrbitre no ha aplicat llei de l'avantatge i ha obligat a xutar la falta, com que ha sigut fora de joc... ¿Qué pitó? ¿Fuera de juego en esta Sí. jugada? Es que, lògicamente, si l'havia sacado mal, lo tiene que volver a repetir. La veritat és que l'àrbitre no va ajudar gens, eh? No, l'àrbitre estava molt soso, jo veig també, no? Estava com a mort, també. Reixac obrint cap a la pujada de Juan Carlos, ha pogut tallar... Aquí el tenim Velázquez. Probablement aquests primers 25 minuts de la segona part són el resum més perfecte del que van ser vostès aquella temporada. Estarem d'acord, fixin-se que en molts casos el Madrid no aconsegueix passar ni de mig del camp. No, y yo creo que el resultado fue lo más llamativo. En cuanto al juego, yo creo, sinceramente, y hemos estado comentando antes, que hubo algunos partidos, bajo mi punto de vista, futbolísticamente mejores. No es que estuviera mal, ni mucho menos, y ya digo, el resultado es lo que de cualquier manera pues marca la diferencia, pero yo creo que hubo partidos francamente buenos. Aquest és Rubinyan i el que dèiem abans del Sort. Encara que també és una... Jo crec que potser és una mica la imatge de la impotència, Exacte, de aquí sí, no haver aquest- marcat cap gol fins a aquell minut, de veure's amb un 0-3 i dir I a la almenys... ràbia aquella d'entrar i ni que estés parat al joc, voler xutar a porta, això està clar. Encara ho veurà algunes vegades més, això. Llançament d'aquest corna a càrrec de Reixac. Corre Cruyff per la pilota. Davant d'ell Benito. Com la portava amb l'exterior del peu, aquesta passada cap enrere. Sí, era muy, La muy centrada de la característico Cruz. de él. I ha enviat... Aquí ja començaven a fer Morgado bonic, corna. eh? Aquí era el Benito que ha tret la pilota. Avantatge per García Ramon. Mirant de llançar l'atac del seu equip. Netzer molt apagat en aquesta segona part. La primera part li hem vist coses força interessants. I Costas Va, Quique. enviant la pilota fora. S'ha fet mal Costas. L'àrbitre xiula fora de banda favorable al Madrid. Hi ha la pilota en joc. Com definirien Costas? Yo creo que era un jugador muy inteligente, muy bien de cabeza. Era un medio que él, vamos, yo le conozco desde la época que jugaba en el Celta de Vigo y me enfrenté a él jugando en el Racing de Santander y jugaba en el medio campo, siempre un poquito defensivo. Y era un hombre muy listo y yo creo que porque anteriormente el titular de central era Gallego, que ese año de alguna manera fue, podemos decir, el sacrificado, ¿no? Porque era titular indiscutible. Y bueno, no, quizás con la idea de que el balón tenía que salir jugado de otra manera desde atrás y entonces aprovechando Aquí és el gol anul·lat. sí, efectivamente, las características de Costas le puso a jugar ahí, yo creo que con un gran rendimiento además. El fora de joc és aquí. El xut de Velázquez. Després Macanàs marca i Rifé s'emporta Sí, de la Cruz. s'emporta un sermó d'un company que déu-n'hi-do, com si estiguessin perdent, eh? Aquí és el fora de joc. A partir d'aquí ja no val. L'àrbitre hauria xiular i, per tant, això que estem veient ara, amb la pilota al fons de la xarxa, ja no valdria. Aquí era tocar un poquito y Aquí ya no hacerla valdría. correr. Macanàs Y se falló. quedaba la pelota ya botando, es peligrosísimo. Macanàs fa allò que... Y fue fuera de juego. Era fora de joc. En aquest Super 8 en color que els dic, varen Sí. poder demostrar amb una línia que havia sigut... Fora de joc. Que havia sigut fora de El dia joc, sí. del 0-5 que van fer aquí el programa... Sí, va es sortir va veure així. clarament. Perquè el jugador sembla que xuti, quan cau acaba passant la pilota i en aquell moment el seu company Macanàs està en fora de joc. Rubinyan s'ha portat una pilota potser en falta, l'àrbitre ha deixat continuar. Netzer, però, no ha pogut culminar la combinació d'atac de l'equip madridista. Ara, però, hi ha falta favorable al Madrid. Sembla una mica animat després de la jugada que hem vist fa uns moments, que l'àrbitre ha xiulat fora de joc i ha anul·lat, per tant, el gol de Macanàs. Però déu-n'hi-do la bronca que s'han portat Rifé, eh? I com es diu en aquests casos, del que hagués pogut ser l'1-3, Ahí está. Perfecto, el 0-4. perfecto, sí, perfecto, Juan Carlos, perfecto, digui'm alguna cosa perfecto. d'això.
Bueno, ¿qué voy a decir? Yo lo he dicho muchas veces ya, que realmente se ve en la imagen como miro al otro lado, mientras Resa por ahí, quiero centrar sobre Resa, y la pelota, pues, no sé, estaba conmigo y quería, ya dije antes que lo había probado varias veces y tuve la fortuna de que salió parabólico y el portero realmente no tuvo nada que hacer. Pero mi intención primera, y en la imagen se ve perfectamente que estoy mirando al otro lado antes de centrar, intentando pasarla sí, un poquito con rosca por delante, pero bueno, lo que podía haver conseguido Resa lo hice yo. La corrent d'aire del Bernabéu va ajudar una mica També. també. 0-4, minut 20 de la segona part. Han vist com han servit ara, després del gol? Sí, el equipo estaba Ya rotos, totalmente. están Ya se ha nerviosos. visto la jugada anterior en la falta que han sacado ahí en la banda derecha, que el equipo del Madrid estaba ya pues muy desanimado, no sé, ya yo creo que estaba ya deseando que acabara el partido. Son de esos partidos que a todos nos ha pasado alguna vez, cuando las cosas van mal, que estás deseando que el árbitro pite porque no tienes opciones, no ves salidas, el equipo anda mal, empieza todo el mundo a no entenderse y a cabrearse. Y yo creo que esto le estaba pasando al Madrid. Vostè, Juan Carlos, o vostè, Marcial, recorden haver sentit comentaris dels jugadors del Madrid entre ells? No, pero no hace falta oír comentarios, sino el verles actuar simplemente. Se ve que están desmoralizados, que están rotos, y es un equipo sin ideas y un equipo sin fe. Por tanto, en este momento lo que bien ha dicho, está deseando que dé el árbitro el pitido final y se acabe. No, es que perder 4-0 delante de tu público realmente es duro, claro. Però el Madrid tampoc no estava fent una bona temporada i plovia sobre mullat. Jo precisament és per això, que el Madrid aquest partit el tenien amb ganes de voler jugar un bon partit, guanyar a Barcelona i justificar una miqueta la mala classificació que portaven, cosa que havia passat a Barcelona moltes vegades d'anys anterior, no? I els hi va sortir tot malament i això fa molt de mal, al cap, i aleshores ja al final la gent ja no creu en res. Lo que pasa es que en estos partidos, cuando uno de los rivales está mal, porque hemos jugado partidos que nosotros estábamos francamente mal, el Madrid es mucho mejor y les hemos ganado, les hemos puesto las cosas difíciles. Claro, O sea, es lo que estoy diciendo. que el hecho de que el Madrid estuviera mal en un partido de estos, pues hombre, dice algo desde luego, pero no es el todo. Yo creo que bueno, les ocurrió algo, que nosotros estuvimos muy acertados y que ellos realmente no tuvieron tampoco su día, hay que reconocerlo. Mancio ha intentat penjar aquesta pilota a l'interior de l'àrea. I aquí tenim una mostra d'aquest... Ya Mancio, Tenía pues el que es un día- jugador el día extraordinario, sin embargo estaba sin luces. No l'hem sin- vist, en tota la nit. Claro. Mancio, però, ja estava en Però ja estava en una en una- etapa de la seva carrera exacto. esportiva Yo creo que ya estaba... que li faltava aquell nervi que... Ya bajaba abajo. Y otra parada buena aquí de García Ramón, ¿eh? ¿Quién ha tirado? Reixac, no? Marcial. Este que tengo aquí a mi lado. Marcial. Pero han señor. sacado buena mano ahí. Se ha quedado una mano fenomenal. Lo que pasa es que la ha dejado muy cerca, Pero era difícil, la ha dejado yo te digo muy que al se- centro, tenía que... Que ese partido se podía haber ganado por algún gol más, ¿eh? Quedó un 0-5, pero un Sí, 0-6 nosotros o tuvimos 0-7. ocasiones. No hubiera... Y además, a los 20 minutos un 0-4 ya, ¿eh? Que quedaba mucho partido. Tenim... Pero tampoco convenía abusar, ¿no? Porque- No convenía usar, ¿no? Lo que pasa es que nosotros también estábamos muy ya tranquilos. Ya no se esforzaba ya la gente. Home, si 0-5 no els hi sembla abusar, vostès mateixos. Els asseguro que van fer molts feliços els aficionats del Barça aquell dia. Rifé, després que hem vist mira, un canvi mira. de joc de Es que ver la Velázquez, calidad aquí del toque. Cómo se ponen los balones. Reixac cap a Juan Carlos i a fora de joc. Pero ¿cómo te pueden pitar ese fuera de juego tonto? Entenem que l'ha xiulat, Eh? Entenem que s'ha xiulat fora de joc, Sí. perquè no s'ha vist ben bé. Fixin-se que vostès recuperen la pilota amb una facilitat extraordinària. Sí, vull dir, sí, no hi ha rival en aquests moments. Esa era una de las cualidades del equipo, como dije antes. Era una de las cualidades, que éramos capaces de recuperar la pelota muy rápido. I atenció perquè Aquest és aquesta vostè, falta, Marcial. aquí tenim com Sí, Àlex me ha Mutines, liquidado. el periodista Sí, s'aixeca me liquidó ahí este Rubiñán, creo que era. I ja no va poder continuar. No, Ya sortió el Tomé, ¿no? ahí hay cambios, sí. Sale esto, Abans del canvi hi ha una altra cosa. Veiem com els fotògrafs i els reporters d'Anodo, aquí hem vist com s'aixecava amb la seva càmera cinematogràfica, estava rodant unes imatges just en aquest punt. I era una expressió del desencís absolut que hi havia, del desconcert més gran que hi havia a les files del Además Madrid. el gol Observin. esa también, sí.
Si aquí el García Ramon Le ha rematado un metro. Ah, García Remón ja no se'n sap avenir, ja no sap què dir, no? Sí, sí. Claro, habían abandonado ya en los marcajes, estaban desorientados Fíjate que y desanimados. hay dos del Madrid ahí solo. Dos del Madrid y uno salta al lado contrario, ¿eh? Muy cerca del portero también. Gol de També no Sotil, Sí. el cinquè del Barça. Senyores i senyors, acaben de veure com arribava el gol que feia 0-5. I quin minut portava? 25. Imagina't. Sí, todavía queda. Vull dir jo que si s'hagués apretat una miqueta més hauria sigut un escàndol, això. Ja veurà que va haver-hi ocasions, eh? Aquí tenim... Perquè ara el Madrid ara sí que està mort, ja, Les ocasions hi van ser i jo crec que va quedar cura aquest resultat, al final. Aquest és Tomé, precisament, el jugador que entrarà d'aquí un moment al terreny de joc, i unes mans de la Cruz. El gent ja no vol donar ni la pilota, Vostès no havien tornat a veure el partit sencer, oi? No, yo No. yo la primera vez que le veo. El Usted, Juan partido. Carlos, ¿no? Usted, Marcial. Yo Yo, también, es la primera yo vez. lo único que había visto, pues los Yo goles sí que lo he repetidos visto. en la televisión y... Aquí l'heu donat vosaltres, ja. Aquí vostè mort l'havia vist, sí. No, yo no lo he visto, no lo había visto nunca. Nosotros tenemos un pequeño Un resumen, resumen de goles, pero poquita cosa más. I què tal? Què estan veient que no recordessin? Jo, hay muchos. Yo la verdad es que después de tantos años no tenía una idea ni aproximada de cómo, sabía cómo había ido el marcador y todo eso y tal, cómo habíamos jugado, la trascendencia del partido, pero no, lógicamente, la cosa física de los movimientos de los jugadores, de unos y de otros, pues la verdad es que se me escapaba con el tiempo. Es I a vostè, lógico. Marcial, quin efecte li fa? Quina impressió en treu de veure'l, de coses que no Hombre, recordés? pues una nostalgia y una añoranza terrible. el no poder estar, yo qué sé, actualmente jugando y el paso del tiempo inexorable que nos tiene aquí, pues con muchos años más y estar viendo esto ahora, pues es muy agradable también. I pel que fa als aspectes més futbolístics, Juan Carlos? Pues con respecto a un poquito al fútbol que se hace hoy día, Sí. yo creo que nosotros en aquella época hicimos, como ya he reseñado a lo largo de los comentarios, pues un fútbol bastante moderno, un poco que se salía un poquito de lo normal, como ha dicho muy bien Marcial. Pues bueno, había a veces los delanteros muy estáticos, creamos de alguna manera ese fútbol total que se llamó, incluso en algunos libros especializados viene como su inventor, como Mitchell, como era el entrenador, lógicamente lo pusimos en práctica y con el resultado magnífico. La pena es que por diversas circunstancias que no vienen al caso, esto no llegó a tener una continuidad y se quedó simplemente en esa liga, porque yo creo que había equipo para haber jugado a un altísimo nivel varios años más. Hem vist Asensi posant-la directa. Al terreny de joc ara hem vist per uns instants amb el 14 Tomé, substitut de Marcial. Tomé, un jugador fitxat de l'Orense. Quimet Rifé, que també fa uns minuts veiem protestar una falta que li havien fet en atac. Intenta refusar aquesta pilota, el control és pel Madrid, que mira que passin els minuts. Aquest és Pirri, al seu costat Netzer, davant d'ell Tomé, pilota per Netzer. És Macanàs. La veritat és que l'entrada de Santillana a la punta de l'atac madridista de l'equip que dirigeix Luis Molofni no ha resolt res. Ellos están muy mal, el esquema, el balón, por lo que se les ve, se lo quieren quitar de encima y claro, y nosotros estamos con el resultado ese, pues presionando, estando encima y sin dejarles ni moverse. Es un partido que para ellos es una pesadilla y que están deseando que se termine. Netzer prova la centrada. Tenim Rubinyan. És fora de banda favorable al Futbol Club Barcelona. Morgado, perdó. Ara la gent aguanta, Perquè ara en aquests moments passa això, un 0-5 amb el minut que ha passat, el Moadillas, el que sigui, mocadors i se'n van cap a casa, No, ¿sabes lo que pasa? Que los Ese día los estaban aficionados, todos allá aguantando el chaparrón. a pesar del resultado, pues ellos también que ten en cuenta que Cruyff acaba de llegar a España, era una novedad y la gente también quería ver cuando... Sería por esto. Pues, Lógicamente estaban enfadados con el resultado, pero pues si veían un equipo superior y tal, lógicamente, pues Sí, habría mucha gente que le gustaría... Sí. Estarían desencantados, pero bueno, oye, aunque sea de un rival, pues a veces también quieres ver las cosas buenas.
Digo no yo, està ¿no? molt d'acord, Yo Mora, no amb estoy de això, acuerdo. amb aquesta No, versió de Juan no, Carlos. además contra un Barcelona-Madrid, Sin meterme en más matices, del partido que era y todo eso, pero... Per cert, que hem No sé. vist ja que per segona vegada li envien la pilota al fons de la xarxa quan la jugada ja no val. Sí. Ara no m'he fixat perquè estava parlant, però Sí, sí. he vist que pot estava dins. Tenim Cruyff, observa l'entrada Mans de de mig. Benito, la pilota per Sotil, busca la jugada fins... Sotil era un jugador muy habilidoso, que aguantaba muy bien la pelota, era muy difícil que la perdiera y daba muchas posibilidades al mediocampo de poder desdoblarse a los laterales porque le daba la pelota y era difícil que la perdiera. Eso era muy importante Sí. para nuestro juego, porque le das la pelota a un delantero, la pierde con facilidad, te desdoblas y luego tienes problemas a lo mejor en defensa. Y este era un jugador muy importante en ese equipo, que por lo que decía antes, al año siguiente desapareció, Precisament desgraciadamente. el dia després d'aquest partit, i el que són les Desgraciadamente. coses, potser això només passa en l'àmbit del Barcelona, el dia després un diari holandès ja publicava que el Barça s'interessava per Neskens, i en aquella època només podien jugadors estrangers. És a dir, el que passa que també hi havia la possibilitat que Sotil es fes espanyol i això jugaria ens espanyol. permetés jugar tots tres. Pues desgraciadamente no pudo ser y yo creo que ese fue uno de los motivos de que el equipo no rindiera la temporada siguiente como podía. El Madrid d'aquella època era un equip de figures com és ara, és a dir, jugadors que no només eren famosos per la seva activitat futbolística, sinó també per la seva vida personal i dins del món del que avui en diríem el camp mediàtic. No crec que passés com ara, Hòstia. Però, per exemple, hi havia jugadors com aquest que ara veiem, Pirri, que estava casat amb una de les actrius de l'època més desitjades per molts espanyols, no? Hombre, no había la repercusión que hay ahora Sonia por Bruno. los medios. Sonia Bruno i Zoco, si no Amb el recordo Maria malament, Ortiz, estava sí. casat amb una cantant, Maria Ortiz. Però no Sí, no és Guti, Arantxa de Benito. Perquè no vas a comparar la que has nombrat tu. O Zúcar i Ana Obregón, Les diguéssim. senyores aquestes han sigut molt més discretes que no el que està passant actualment al Madrid, que crec que surten més a l'ola que en un dia esportiu, no? Però bueno, El Ja va- casament ja de va- Raül amb Mamén Sanz ha sigut tot un esdeveniment social a Madrid. ja va bé de tant en tant que passi això també per aquí. Que així costa més que s'arregli. Però, en general, els jugadors del Barça, potser en aquest sentit han portat una vida més discreta pel que fa a la presència de premsa, en premsa no especialitzada. Atenció, Centro perquè aquí bueno hem vist el que ha estat potser Sí, sí, el Jugada 0-6, buena. el cop de cap Ha sigut perfecte de Una Sotil. jugada perfecta, I aquí sí que estava més marcat que no pas Sí, quan sí, no, Sotil es que si no entra el defensa, Qué si costat, no le hace gol, si no entra el defensa con él, le hace gol. Una centrada elegantíssima de Cruyff Muy i una magnífica El rematada de centro Sotil. buenísimo, Muy buena ese jugada. rápido, fuerte. Abans, bueno. Fuerte. abans parlaven de I una Sotil i anticipació de Sotil, bueno. ponderaven la seva habilitat. Realment, el seu aspecte físic, però, no invitava a pensar que Sotil fos No, un no, jugador habilidor, era ràpid. más bien bajito, pero era muy listo. Pero era muy fuerte. Sí, sí, era Bajito, fuerte, pero Ya. muy difícil de Físicamente no es que fuera un marcar. atleta, pero tenía Era la raza fuertote, esta de era que en un momento dado... No, y tampoco era Hacía. muy rápido, no era un jugador parecido, pero lo que pasa es que técnicamente era muy bueno, técnicamente. Jo de Sotil m'acordo que va arribar i va jugar al Gamper i a l'últim minut va fer un golaç que va salvar el Gamper aquell. Contra el Borussia. No sé contra qui va ser, perquè Borussia jo Mönchengladbach. jo l'estava veient aquell partit. Jugaba el Henkes. Y Yo hace- tengo una foto con Henkes de Y los dos de Neser capitanes. jugaría. Pues A lo mejor posiblemente, con el y Borussia. algún No, otro no, más. perquè no, ese és año el ja no. mateix any al Madrid. Aquest seria Ese el año ya Madrid. no, claro. Va fer un gol, va Però- salvar, ell Sí, va sí, arribar, empatamos, va arribar, sí, havia sí. arribat a la nit, Sí, Les metió un les gol males a la llengües, jugada. però, diuen que en aquell Gamper Sotil va arribar a un acord amb el seu exequip, que també participava en aquell Gamper, per fer un gran partit. El Municipal de Lima. Ah, però el gol aquest en qui el va fer? No estem parlant potser del... El primer partit va ser amb el Municipal, potser vostè parla de la final del Gamper. Dic jo. Jo sé que va ser un gol que va... La final va fue ser- con el Borussia. Pues bueno, va ser, lo hizo contra el equipo este a lo mejor. Era un Borussia además Hombre, que pero el gol va a ser jugaba, maco, que jugaba muy Ho va- bien. ho va fer ¿Pero molt de bé. qué año habláis? ¿De ese año 73, Sí, 74? sí, El Gamper 73, de l'estiu del començament de la temporada, Sí. encara l'any 73. Sí, sí, perquè l'anterior Gamper el va guanyar el És Borussia que Mönchengladbach amb una gran els actuació, Gampers- com els vostè Gampers diu, abans- de Netzer. Eran guapos, Pero guapos yo el creo que en Gamper, el un nivel de 73, fútbol. 74, no sé si los equipos que vinieron, ahora no me acuerdo bien, pero puede ser uno el Ajax y el otro... No. No. El Barça Borussia acabava de era. fitxar Sotil i amb tota seguretat un va ser el Municipal de Lima i pel que em diuen vostès l'altre Ah, va sí? ser el Borussia. Ah, Sí, sí. correcto, ese año, ¿no? Sí, sí.
Bé, a Madrid el resultat continua sent de 0-5. Exacte. Aquí veiem Sotil, que per cert ens ha obsequiat ara amb una jugada per D'habilitat. acompanyar el Sí, sí. comentari que estàvem fent dedicat a ell. Muy suya. Sotil muy era un suya. jugador molt... Encara que molt- l'àrbitre, la veritat és que l'àrbitre està tallant molt el joc. ¿Os acordáis cuando jugábamos los rondos en Sí, los sí, entrenamientos, los túneles, las pisadas que le hacía a Cruyff cuando vino? A y mí tal? no me rompió los meniscos sin tocar el balón un día, con un quiebro que me hizo, que me Los tiró ronditos sin- esos sin- que luego se pusieron tan de moda, este era un fenómeno jugando ahí. Costes La ha passat pisaba, cap te la a pasaba por un Reixac lado, por otro. Sí. Muy bueno. i entra Benito i Pirri la pilota pel Barça, però l'àrbitre torna a tallar el joc. Ara és falta. Falta d'aquestes que en diuen perill de gol, no? Sotil ens en va explicar una de molt bona quan va venir aquí l'Aquest any 100, en el sentit que Cruyff li va dir tu posa't a davant, que els gols els has de fer tu, jo ja et passaré la pilota. Diu, el que no m'imaginava és que estar allà davant em clavarien a mi totes les puntades i ell no se n'emportaria cap. El va sorprendre tanta generositat, diguem-ne. Sí, sí. Després va entendre el per què. Ha fet un bon retall aquí Reixac, però ningú no ha acompanyat la seva jugada en atac. Era una combinació que havia començat amb Tomé. Aquí ja no pressionem tampoc, El partit ja es deix córrer, No, ahora el partido ya está. Santillana, que sembla que cansat de no rebre pilotes en atac, les ve a buscar. Que Metzer. Ara ja no sé. Pero fíjate, cada jugador Pero mira, de Madrid mira. siempre está rodeado ¿Ese de quién ha sido? varios. Costas. Quique no ha Costas, perdido Costas. viaje, Quique. ahí. Costa sobre Netzer, l'àrbitre ha donat llei de l'avantatge. ¿Has Ha visto salido cómo bien salíamos al presionando fuera de el juego? contacto. ¿Y al fuera de juego has visto cómo salía? Sí, sí. Fora de joc amb 0-5 i al minut 30 i tants de la segona Sí, part. sí. Vull dir que tenien... Sí, todo Les idees fuera. les tenien molt clares, Todo, eh? Sí, sí. Però ara ja estem perdent temps, No van tornar aquell mateix dia, van tornar l'endemà vostès. Sí. És a dir, Vam no- celebrar a l'Hotel Barajas, me'n recordo que Sí, tomamos champán y tarta, me parece, ¿no? Cava. Sí, sí, bueno, que el Michels a mí me levantó la copa porque Estaba había muy debutado. contento, Michel, ¿no? Que no era, Sí, sí, habitualmente sí. no era así. Oye, que Sí. me hizo un brindis, me hizo Sí. levantar y... Y celebramos mi cumpleaños, y tal, Exacto, no sé pues qué. celebraron Me mucho. acuerdo yo que Hombre, levantó la copa, que es había como sido mi tienes cumpleaños memoria el día también. 14, sí, es verdad. Eso es, no, pero es que eso sí que me acuerdo, el hotel. Sí. Que tomamos cava y Sí, sí. tarta, me parece que no era muy habitual, me parece, pero bueno. Aquel día estaba permitido todo. Hotel Barajas. Hotel Barajas, sí. Falta sobre Asensi. Veiem com alguns espectadors porten una manta perquè feia fred. La temperatura a l'hora d'inici del partit, que eren les 8 de la tarda, era de 0 graus. Ningú no sembla, però, que es va preocupar de mesurar la temperatura al final del partit. La No, fred no temperatura el teníem ambiental. nosaltres, No, pero yo creo que ellos a medida que pasaron el partido debían tener más frío, ¿no? Sí, ellos sí, estaban un poco fríos. Porque imagino que la temperatura bajaría luego. Eren conscients del que començava a passar en aquells moments a Catalunya, del que significaria aquesta victòria? No, yo me he dado cuenta después, lógicamente, por todo, ¿no? Pero en aquel momento, concretamente para nosotros, no sé si en todos los casos, pues era un partido que ganamos, habíamos ganado a un rival muy importante, que históricamente pues es el rival. Pero a medida que pasaban el tiempo, lógicamente, y la repercusión tan grande que tuvo, pues te hacía tomar conciencia de la importancia del resultado, ¿no? Creo que tú mismo comentabas un día que vino en el New... A New York Times en va York parlar, Times. sí. O sea que eso ya da un índice de la importancia, que a lo mejor no era tanta futbolística como de otro tipo. A New York Times va fer una columna, uns dies més tard, en què els venia a explicar la història d'Espanya, de la República, la Guerra Civil, el franquisme, a partir del 05. Era un article bastant llarg. I explicava la importància de Cruyff, en el sentit que un holandès estava tornant l'orgull als seguidors del Barcelona, representants d'un equip que tots els catalans sentien com molt seu. Ha vist Juan Carlos Cruyff per la banda dreta. Magnàs. Y aquí ni entra el Cruyff, Ahora ya se está... No, y además están haciendo un fútbol muy lento, de llevar mucho la pelota, que daba muchas facilidades, ¿sabes? Un fútbol antiguo, de poco movimiento. Tenían que conducir mucho, dar muchos pases, y eso nos permitía el poder presionar y el hacernos rápidamente con el balón. Es demasiado... Metzer buscant aquesta passada cap a Macanàs. Demasiado Sí, previsible, un fútbol demasiado previsible, ¿no?
En el que han sigut molt sobris vostès sense les celebracions dels gols. No se'ls ha vist córrer, aixecar-se la samarreta, fer l'avió i aquestes Jo amb això coses, també no? penso que s'ha canviat molt ara, L'espectacle que està donant-se quan fan un gol. Nosaltres érem mucho más tímidos. Feien un saltiró, no, Mora? Sí, i Martí Filosilla, per exemple, no aixecava ni el braç, quasi. Normalment se girava, pim-pam, donava la mà i se acaba. Sí, sí, yo creo que se hace un poquito ahora. Ahora ya se están de cara un poquito a la galería también. Es una costumbre, los medios, lógicamente, tienen su importancia y No, y la juventud es diferente. ha cambiado, quizás, un poquillo eso. No es ni malo ni bueno, es diferente. Es diferente, sí. Bueno, Esto ha cambiado, ahora haríamos el avión y todo eso también. eso es probable. Nosotros. Sí. ¿Qué vamos a hacer? Es Aquí así. mateix Luis Enrique al Bernabéu va marcar un gol i es va fer un tip d'ensenyar la samarreta als aficionats, per exemple. No, exactament. Pues sacaríamos la metralleta esa y desenfundaríamos las pistolas y todo eso de goleadores, ¿no? No, i aquí no hi ha Del hagut oeste. ningú gesto provocatiu, Has fixat bé, no? Sí, sí. Però pocs ens imaginem Cruyff, per exemple, fent res estrany per dedicar el gol al seu fill, a qui, per cert, li va dedicar la victòria. Però no ha fet No res. ens imaginem Cruyff Bressolant-lo, com els jugadors brasilers al Mundial dels Estats Units, no? fent res que avui dia seria normal, o seria norma, pràcticament. Muy bien, Quique. Quique Costa, míralo, Sí, está sí, fuerte ahí Ahora al final. està saliendo más. Aquí tenim Pirri, encara amb força. Potser el jugador del Madrid que més ha corregut. Allò que deien de la impotència. Fa mitja hora ja que és fora de joc. El jugador ja se n'ha adonat. Malgrat tot, el drible i l'envia al fons de la xarxa. Per tercera vegada. Això a mi m'ha dit alguna vegada algun dels altres, m'han dit, sí, però van anul·lar els 3 gols, van anul·lar 2 gols. Però això és de partit de solters contra casats. No, però això m'han dit, no? Perquè han dit, sí, ganaste 0-5, pero anularon 3 goles al Madrid, hombre. Goles, no sé cuáles, però bueno. No, ja m'explicarà, no? S'ha vist molt clarament, el jugador se n'ha adonat, fa el gest com dient, home, m'heu xutat fora de joc, malgrat tot, persevera, i envia la pilota al fons de la xarxa. Encara que haguessin jugat 3 dies seguits, el Madrid no feia un gol, Tocat Cruyff per Tomé. Un altre cop Cruyff. S'estima més jugar cap a l'esquerra. Aquí tenim la incorporació de Sotil. Cruyff li està demanant la pilota. La veritat, Cruyff molt sol. Tampoc va tenir Cruyff un marcatge tan sever com va tenir després en altres partits d'aquest campionat o temporades posteriors. Veiem una noia amb una bandera del Barça. Aquest és Tomé. Aguanta bé la pilota. Tenia potser Cruyff en millor situació per intentar una jugada més clara de gol, que no passa Sensi. El xut de Sensi, però, ha refusat en la defensa del Madrid. És fora de banda favorable al Barça. Aquí tenim Quimet Rifé. S'ha pogut preparar Cruyff la pilota. Avui això seria impensable. No, yo pienso que también. Sí? Él no era un gran pegador, no tenía la de potencia de disparo de Marcial o de Ressá, metía goles más por listo, por llegar en velocidad, que no era un hombre de gran pegada al balón. No. Però no creuen que, en general, fa 25 anys, que és aquest partit, un jugador com vostè al mig del camp es podia tombar i començar la jugada? Avui dia tindria un contrari enganxat materialment, Sí, posiblemente sí. Se juega más juntos, hay menos tiempo para pensar, pero lógicamente un jugador bueno se adaptaría. Exactamente. Lo diría igual, o sea que tendrías que adaptarte a las circunstancias. Nosotros Lógicamente, era otro fútbol, otra manera Sí. de jugar. Nosotros jugábamos muy juntos, había otros equipos que jugaban en mucho espacio. No, però la clau és això que ha dit vostè, menys temps per pensar. Ara n'hi ha menys. Aquí està el clar. problema- Pero que no pasaría nada, que ahora nosotros nos tomamos más tiempo porque hay más espacio y nos dan más tiempo.
pero que si tuviéramos que jugar al primer toque somos jugadores técnicos que podríamos jugar al primer toque. Me refiero si estuviéramos con un marcador encima o muy presionados, entonces jugaríamos más rápido o de primer toque, porque antes de recibir el balón podríamos jugar igual que todo el mundo de saber dónde está el compañero situado. Hoy jugaríamos más rápido de primer toque. Un problema de tiempo y espacio. Ara juga més ràpid senzillament perquè les coses evolucionen o perquè hi ha millor condició física? No, porque tienes que jugar más rápido porque quizás al reducir el campo los espacios se acortan, entonces los controles y todo eso tiene que ser mucho más rápido y Hay más toque y menos control. Sí, lógicamente. El toque es más rápido porque se Entonces circula tienes más rápido. siempre la presencia de alguien cerca, se juega en zona, cosa que antes no ocurría. Hoy casi todos los equipos juegan en zona, las líneas están muy estructuradas. Quizá el trabajo táctico hoy día de la mayoría de los entrenadores y de los equipos es muy superior a lo que había entonces. Entonces, Sí. quitando, me parece que Las Palmas, todos los demás hacían marcaje al hombre. ¿Entiendes? Doncs el partit s'ha acabat. Els 45 minuts, No ha allargat Y ojo, y pràcticament... hablando del tema, ojo, que el marcaje al hombre era